Aquests joves participen al programa Young Fish, una iniciativa de l'espai de creació Makers of Barcelona, que pretén millorar la visibilitat de l'anomenada Zona 11, l'espai de l'Eixample situat entre el Passeig de Sant Joan, l'Avinguda de la Gran Via de les Corts Catalanes, la Ronda Sant Pere i el carrer de Pau Claris. La sessió de hoy se trata de encontrar una propuesta de valor y la herramienta que usamos es un canvas, que es una herramienta visual que ayuda a los alumnos a sacar sus ideas de la cabeza. Eso, por un lado, les ayuda a ellos mismos de aclararse qué piensan y, sobre todo, en un grupo de 8, un grupo multidisciplinar, es una herramienta de facilitar la comunicación. Ara mateix el que hem fet és cercar quins punts forts tens barri, quins punts febles tens barri per aquests veïns i com podríem ajudar en aquests veïns a solucionar això. Vamos a Barriesca. ¿Tenéis ya las preguntas? Per comprovar si totes aquestes hipòtesis són bones, han sortit al carrer per parlar directament amb els veïns i els comerciants. Hola. ¿Qué le gustaría cambiar? Hay mucha oscuridad, sobre todo por las noches. La gente se encuentra que les da un poco de miedo venir al restaurante. ¿Por qué se senten bé? Quina és la característica? Perquè és molt tranquil, hi ha poca aglomeració i té mancances perquè, sobretot els caps de setmana, això queda solitari, solitari. Un cop recollida tota la informació necessària, és el moment de pensar en la solució pràctica que desenvoluparan com a projecte de final de curs. Tenim algunes idees, des de crear algo perquè s'ajunti la comunitat, per parlar, per decidir coses, o fer rutes sobre activitats que estan passant perquè ells es puguin conèixer millor. La veritat és que pot sortir absolutament qualsevol cosa. Pot sortir una startup, pot sortir un producte, un servei, una activitat, una estratègia, una pàgina web, pot sortir el que sigui, sempre i quan sigui una cosa realista, sigui una cosa viable, sigui una cosa que tingui trasfons. Més enllà d'aquest projecte de barri, el gran objectiu del programa és que aquests joves professionals d'entre 20 i 30 anys i a l'atur adquireixin nous conceptes i noves experiències que els permetin accelerar l'entrada al món laboral.